Quan vingueu al Museu Mollfuller d'Arenys de Mar, us recomano que visiteu la planta dels minerals catalans i especialment aquesta peça. Aquesta peça és una varicita de Montcada. S'assembla molt a les varicites que sortien a Gavà i gràcies a les varicites de Gavà vam trobar les varicites de Montcada. Fa molts anys, un company nostre del grup mineralògic català ens va portar unes peces i ens va dir que havia trobat aquests minerals al turó de Montcada. Com que nosaltres havíem fet un estudi a les mines de Gavà i els minerals que hi sortien, les pedres aquestes, eren les mateixes, vam anar a visitar el turó de Montcada. En arribar, de seguida vam trobar la varicita. La varicita estava distribuïda per tot arreu, n'hi havia per terra, i vam poder començar a estudiar el turó de Montcada. La varicita, un fosfat d'alumini de color verd, es feia servir a les mines de Gavà per fer collarets, per fer denes, que intercanviaven en altres poblacions d'època neolítica, de fa 5.000 anys. En el cas de Montcada no hi ha constància que hi hagin denes fetes amb varicita de Montcada, però sí que s'ha de dir que en el turó de Montcada hi havien hagut coves prehistòriques. A Montcada el mineral apareix en vetes, ficat dintre les pissarres, perquè això es forma a través dels fluids rics en fòsfor que reaccionen amb les pissarres que tenen alumini, i per això es forma el fosfat d'alumini. El mineral de color verd també s'acompanya, de vegades, amb altres fosfats, com la libetenita, que és un fosfat de coure, i altres minerals també fosfatats, com la crandallita. Però també apareix amb altres minerals molt interessants, com la jarosita o bé també la untita. Aquests minerals també els podeu veure aquí al Museu Mollfuller d'Arenys de Mar. I us recomano que quan vingueu feu una bona ullada i mireu amb atenció cada una de les peces.